Bon dia. Em dirigeixo a Manresa, on he quedat amb el Ricard F per assistir a la gala dels Premis Protagonista Jove i Atrapallibres. I bé, aprofitarem que estem junts per parlar una miqueta d'Estela Signata i explicar-vos el que està per venir. Quantes en la Renfe? Que la passe. Què dius, Ricard? Què dic? Que vull veure el llibre, que no l'he vist encara. Anem a veure què podem fer. M'està fent patir el Sergio. Ah! Opa, vinga. Aquí tens, treu. No ensenyo la serigrafia de la bossa. Molt bé. No cal ensenyar-la. Molt bé. Oriol Méndez, o no? Pensé que era la revista. No sé cómo. Premi Protagonista Jove amb els més adolescents amb la categoria de 12 a 14 anys. Comencem amb N'Oceà, que és un còmic de ciència-ficció i retrata un futur en què l'oceà ja no és tal com el coneixem. Seguim amb Guia màgica d'autodefensa amb galetes i, sí, heu sentit bé, la Mona, la protagonista d'aquest llibre, fa màgia amb galetes i pa. I tenim en King i les libèl·lules, que és la història d'un noi que es pensa que el seu germà, que just acaba de morir, s'ha reencarnat en una libèl·lula. Interessant. A veure, això ja grava? Està gravant? Sí. Doncs res, estem aquí, el Ricard i jo, buscant aixopluc a Manresa. Manresa. Bé, acabem de sortir de la gala d'entrega dels premis Atrapallibres i protagonista jove. del 2024 i amb la grandiosa notícia de que el Ricard ha estat nominat als protagonistes jove De l'any que ve, del de l'any vinent. 2025. Vale? Ens espera un any molt divertit Sí. i per diferents motius. Per una banda tenim això, N'Oceà, que N'Oceà 3 sortirà d'aquí poquet, Al setembre, si tot va bé, si al no passa setembre, res. si tot va bé. I bueno, sembla que tanques aquí una etapa llarga, no?, dels teus darrers anys Sí, amb aquest còmic, que està molt important. Per nosaltres ha estat importantíssim. per mi també, per mi també. Però comença un altre, que és això, que és Els confins i la tenebra, que, diguem, ràpidament, perquè la gent no té ganes de rotllo. Què és això dels confins i la tenebra i Estela Signata? És una sèrie de novel·les, space opera. Sortiran 6 llibres, però per mi, en el meu cervell, és una sola història, és una sola novel·la, on podem trobar tots els elements habituals de l'espace opera, però passats per un filtre, que sóc jo, que la fa més particular que qualsevol altra cosa que hagueu llegit del gènere. Vale. Això són, perquè vull dir, jo vaig haver de seure després de sentir això són 1.800 pàgines. Com veieu aquí no hi ha 1.800 pàgines, sinó que aquest és el primer volum de 6 volums que conformen aquesta exalogia anomenada Estela Signata. El segon volum sortirà molt aviat, a principis de juliol, Sí? d'aquí un parell de setmanes, de quan esteu veient això. I realment jo tinc a les meves mans el tercer, ja el puc llegir i tinc moltes ganes.
I hi ha un quart redactat? Hi ha un quart pràcticament acabat de redactar i el cinquè i el sisè doncs, estan estructurats, tot està pensat, és a dir, no us penseu que estic improvisant. De què va això, us preguntareu? Bueno, us faig així 5 cèntims ràpid perquè aquest senyor farà spoilers, me'l conec. Aquí tenim conflictes, com ja anunciava, conflictes de gran escala, de gran magnitud, en el que s'hi veuen afectades persones més o menys petites, no? Des de la protagonista, que és la Baran, que és una cadet que ha estat expulsada del cos militar, a un noiet d'origen noble que ha caigut en desgràcia una mica, però que és molt interessant. La seva tieta, que regna una família molt important en aquest sistema planetari. Sí, jo crec que haurien de saber que és una història que té moltes capes, que a mesura que vagin llegint i que vagin acumulant llibres aniran veient que hi ha informació que potser abans havia estat plantada que pren importància més tard, hi ha molta intriga, hi ha molta acció. Jo crec que per mi m'he divertit moltíssim escrivint-la i l'únic que desitjo és que quan us la llegiu us divertiu igual o més. I una cosa genial també d'aquesta saga, que bueno, el més rellevant està aquí dins, no? Que és el text, però unes coses que a mi com a editor, que jo com a editor he gaudit especialment, és el fet de que al final li hem encarregat a ell l'art de les cobertes. Bueno, me l'han encarregat perquè em vaig fer pesat perquè me les donguessin, que en principi no havia de ser així i en cert moment jo vaig dir, ostres, me'n molaria molt fer-les a mi mateix, perquè he estat 4 anys, 4 anys que li enviava al Sergio, li anava enviant il·lustracions i mira, aquest és el dibuix de la personatge tal i això és la nau espacial de no sé què, i al final per mi era evident que les havia d'il·lustrar. Part d'aquestes imatges de tot aquest procés estan recollits en els arxius de la custòdia, que és alguna cosa que ja haurà arribat a moltes mans, espero, perquè vam fer moltes còpies i que seguirem publicant, que amplien també el món d'Estela Signata amb unes pàgines de còmic genials que ha fet el Ricard. I bé, i les cobertes són una meravella. Aquí en directe, a la gala, podreu veure la nova. Espero que mirant al sostre... Que mirant al sostre pugui... Si tot va bé, mirant al sostre veureu... Mireu ara al sostre i veureu alguna cosa rara. I res, i seguirem en aquest camí tant literari com artístic que ens estan donant moltes alegries i que esperem que us les donin a vosaltres també, no? Es pot dir quan surt el tercer ja? Perquè no ho hem dit, està posat al llibre però no ho hem dit. Sí, quan surt el tercer? Al febrer del 2025, oi? És l'any que ve. Clar, això anirà ràpid, vull dir, esperem el 2025 publicar 2 llibres més d'Estela Signata i si hi ha sort, el 2026 tancar la saga sencera. Els últims, sí. En tot cas, el meu ritme d'escriptura serà aquest, vull dir que de sobres. Molt bé, doncs moltes gràcies, Ricard. A vosaltres. Saluda a la gent, saluda a la gent. Hola, sou qui sou totes!